Durant l'adolescència, molts inicien les primeres relacions de parella i aquestes marquen uns determinats patrons de relacions i models d'amor. En aquesta primera aproximació al món afectiu sexual i a les primeres relacions de parella, resulta difícil identificar els primers signes de violència quan aquests es donen en la parella, perquè estan emparats, molt sovint, en un ideal d'amor romàntic. Resulta necessari impulsar l'educació afectiva i sexual dels joves, així com promoure relacions lliures de violència, especialment en l'etapa adolescent, per diversos motius. L'adolescència és un moment evolutiu on es construeix la identitat i es viuen noves experiències afectives. És una etapa amb canvis físics que fa d'aquesta etapa un moment adient per reforçar l'autoestima. Els grups iguals prenen força i es polaritzen els rols de gènere, fet que fa especialment necessari mostrar models alternatius de masculinitat, que els ajudi a rebutjar aquells models més tradicionals i sexistes. Per començar, què entenem per diferències de gènere i què podem fer des de l'educació per promoure relacions afectives sanes i saludables? Primerament, cal diferenciar la variable sexe de la variable gènere. La variable sexe fa referència a les diferències biològiques, que són de naturalesa innata, i la variable gènere fa referència al constructe social que es defineix de forma arbitrària en relació a un sistema de creences, actituds i valors socioculturals. El gènere és, per tant, una forma de representar les relacions de poder. Parlar de diferències de gènere implica parlar de diferències en la socialització dels nois i de les noies. Aquesta socialització ve marcada per valors, rols i estereotips al voltant dels quals es desenvolupa la personalitat i la identitat i es configuren els rols socials en funció del sexe biològic. La socialització de gènere patriarcal fomenta barreres per a la igualtat real d'oportunitats entre homes i dones, genera discriminació i situacions de poder, propiciant la violència de gènere en les seves diferents vessants. La violència de gènere a l'adolescència es simbolitza amb una escala cíclica. A les primeres fases de la relació, la violència es disfressa sota un fals ideari d'amor romàntic, que fomenta atributs com el sacrifici, l'entrega, l'altruisme, el control i la submissió a la parella. Després sorgeix l'aïllament de les amistats i dels hobbies. Apareix el xantatge i la culpabilització i les agressions sexuals sota el fals consentiment. En les últimes etapes sorgeixen les desvaloritzacions, humiliacions i insults, la intimidació, les amenaces, les agressions físiques inicials i agressions sexuals amb força i la violència física més severa. És important conèixer i identificar els factors de risc per a l'aparició de la violència de gènere, perquè són els elements que possibiliten que aquesta se pugui donar en el si de la parella. De la mateixa manera, cal conèixer i promoure aquells factors de protecció que poden contribuir a mitigar l'aparició d'aquesta. S'ha de tenir en compte que les actituds i conductes sexistes i violentes no són innates, sinó una conducta apresa. I, per tant, l'educació afectiva sexual té un paper fonamental. Educar des de la perspectiva de gènere resulta un element clau per a promoure relacions de parelles saludables i plantejar les intervencions socioeducatives amb adolescents amb aquesta perspectiva és una qüestió d'ètica i de drets. Suposa reorientar conceptual i metodològicament el model binari de gènere i caminar cap a un model relacional del gènere. A nivell pràctic, això suposa deconstruir el model de socialització de gènere patriarcal, buscar la cooperació i l'empoderament d'ambdós gèneres en un pla horitzontal i trencar patrons de domini i submissió, i, conseqüentment, superar els estereotips sexistes associats al gènere. A la prevenció de la violència en la parella, aquesta perspectiva implica afavorir models alternatius de masculinitat i feminitat, trencar amb els rols de gènere tradicional, desmuntar els mites romàntics que justifiquen relacions desiguals de poder, donar visibilitat a les adolescents en els diferents àmbits del seu desenvolupament i fomentar relacions amoroses igualitàries. Es proposa promoure la perspectiva de gènere a través del desenvolupament positiu adolescent, que aposta per un model de promoció de salut centrat en la promoció de recursos i oportunitats. Es tracta de fomentar actituds, comportaments i estils de vida saludables, contemplant a l'adolescent des d'una mirada positiva, com un subjecte amb capacitat per explorar i adquirir competències i un agent actiu i transformador del seu context. En aquest sentit,
La roda de la igualtat és una eina que pot ajudar els adolescents a identificar aquelles actituds i comportaments que es consideren saludables en la parella. En la roda de la igualtat s'identifiquen 8 elements claus per a promoure la igualtat en la parella. Comportaments sense amenaces, justícia, comunicació, compartició de responsabilitats, respecte, confiança i recolzament, independència i honestedat. Com promoure relacions de parella saludables des del desenvolupament positiu adolescent amb perspectiva de gènere? A continuació, presentem 5 indicacions claus. Adoptar una visió positiva dels i les adolescents, creient en les seves capacitats, en les seves fortaleses i en el seu poder transformadors com a agents actius del seu desenvolupament. Anticipar-se a les primeres relacions de parella, seqüenciant propostes preventives, creant itineraris formatius, acord a les seves necessitats i al context dels adolescents. Donar a conèixer els elements de risc i de protecció, considerant els factors contextuals, per dissenyar accions socioeducatives i altres actius per promoure relacions afectives sanes i lliures de violència. Crear un clima de conciliació entre gèneres, buscant la cooperació i l'empoderament d'ambdós gèneres en un pla horitzontal i amb accions al llarg termini, evitant accions puntuals i no sostingudes amb el temps. El context educatiu, tant de l'àmbit formal com el de no formal, ha d'estar impregnat de la perspectiva de gènere per acompanyar les accions preventives i que aquestes siguin coherents amb l'escultura escolar. Per tant, l'educació afectiva i sexual amb perspectiva de gènere s'ha de promoure des d'una dimensionalitat cognitiva, afectiva i comportamental. Hem de creure firmement en les capacitats dels adolescents i de les seves fortaleses. La clau per a promoure relacions saludables té nom d'educació.